Aquest matí ha mort un submarinista mentre estava practicant el busseig a l'illa del Culleró, al nord de la cala Colip de Cadaqués. Els fets han ocorregut poc abans de 3:15 del migdia. Segons Salvament Marítim, un dels submarinistes, el que ha afinat, ha patit algun tipus de problema i els altres dos han pujat a la superfície sense haver fet la descompressió. S'ha alertat els efectius d'emergències i s'ha desplaçat fins on es trobaven els tres homes al Salvamar Anilam, els bombers de la Generalitat de Catalunya, el GEAS de la Guàrdia Civil i també la policia local de Cadaqués. Després de rescatar-los, un dels submarinistes ha mort i els altres dos han resultat ferits. La Salvamar ha traslladat els afectats fins al port de la Selva per poder rebre atenció sanitària. Pel que fa al submarinista que ha mort, té 60 anys d'edat. La Guàrdia Civil és l'encarregada de fer les diligències de l'accident.